Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades, la tecnologia ajuda a millorar la vida d'altres persones, però cal enfocar el teu esforç en aquesta millora. Això és la lluna verda. Comencem. Les 3 filadores. Hi havia una vegada en un regne una àvia que buscava el marit per a la seva neta. L'àvia havia crescut en una època en què es creia que una dona únicament havia de casar-se, netejar la casa, fer el dinar o cuidar la mainada. La feina preferida de l'àvia era la de filar. Li passaven les hores volant. El seu ofici consistia en obtenir fil de la llana i per fer-ho feia servir una filadora de fusta. Per a l'àvia era molt important que la seva neta aprengués a filar. Així trobaria un bon pretendent. Per això cada dia la feia seure davant la filadora perquè l'ajudés. En canvi, l'Ariadna tenia altres interessos. Li agradava recopilar objectes que trobava per tot arreu i muntar aparells que li feien la feina més fàcil. Per exemple, havia creat una forquilla amb maneta que enrotllava els espaguetis. Quan l'àvia la cridava per filar, ella sempre que podia s'amagava, perquè no li agradava gens. Un dia, mentre l'Ariadna fugia de l'àvia perquè havia descobert el seu amagatall, van sopegar amb el carruatge de la reina, que tornava cap al castell. Els cavalls es van aturar de cop a uns centímetres de la nena. En aquell moment, l'àvia, espantada, va córrer cap a la seva neta cridant: «On vas, cap de suro? Encara prendràs mal per no voler filar!» La reina va baixar de seguida del carruatge per veure què havia passat. «Nena, surt del meu camí que faig tard a palau!» L'àvia va dir. «Està fugint perquè no li deixo filar tot el que a ella li agradaria!» L'àvia sabia que havia mentit, però ja estava farta que l'Ariadna no li fes cas. «Doncs jo tinc a palau una habitació plena de llana. Si aconsegueixes filar-la tota, podràs casar-te amb el meu fill, el príncep Jan. T'hi espero aquesta tarda». El carruatge es va posar en marxa, camí amunt, i àvia i neta es van quedar soles. «Ostres, que feliç sóc ara mateix! Si et cases amb el príncep, no hauràs de preocupar-te mai més de passar gana!» «Però, àvia, si jo no sé filar, ni tampoc em vull casar amb algú que no conec!» L'Ariadna va fer la maleta angoixada i enrabiada. Sabia que la seva àvia només volia el millor per a ella, però no li semblava just que decidís sobre la seva vida. A l'arribar a palau, la reina la va acompanyar fins a la que seria la seva habitació. Aquesta sala era tan gran com la casa de l'Ariadna. Hi havia muntanyes de llana a un costat i a l'altre, i al mig una gran filadora de fusta de roure presidia la sala. «Aquesta filadora era de la meva besàvia. Si et cases amb el príncep Jan, el teu vestit serà teixit amb aquest fil. Tens una setmana per filar tota aquesta llana». La reina va tancar la porta amb clau, deixant a l'Ariadna sola dins l'habitació. Sense desfer la maleta, es va posar a pensar com podria sortir d'aquest embolic i es va estirar damunt la muntanya de llana. De sobte, va notar que alguna cosa li punxava el cul i, regirant la llana, va trobar un sac ple d'estris estranys. En va treure un aparell rodó. Tenia unes agulles enganxades al centre i marcaven números diferents. Se'l va apropar a l'orella i va escoltar un soroll que es repetia constantment. Endevina, endevinalla. Saps de quin objecte es tracta? Molt bé, era un rellotge. Però de cop i volta es va sentir com obrien la porta. Ei, qui ets tu? Deixa el meu rellotge! Em dic Ariadna.
I tu qui ets? Què és un rellotge? Sóc el Jan, i això que tens a les mans és el meu darrer invent. Un rellotge serveix per mesurar el temps i no arribar tard enlloc. Ostres, quina bona idea! A mi també m'agrada inventar objectes que ens facilitin la vida. Els rellotges de sol aquí no són gaire útils, perquè molts dies el cel està ennuvolat. Ara que ho penso, què fas aquí? No t'havia vist mai a Palau. Llavors l'Ariadna va començar a explicar-li com i per què havia arribat fins allà. Quan va acabar la història, el Jan no s'ho podia creure. El Jan va marxar angoixat i enrabiat. Sabia que la seva mare només volia el millor per a ell, però no li semblava just que decidís sobre la seva vida. Mentrestant, l'Ariadna es va apropar a la finestra i va veure 3 dones que passejaven. Aquestes li van preguntar: «Què et passa? Estàs bé?» I l'Ariadna va explicar una altra vegada com i per què havia arribat fins allà. Quan va acabar la història, les dones no s'ho podien creure. Nosaltres podem ajudar-te. Som filadores i així podràs marxar d'aquí. Les filadores van entrar al palau i de seguida van posar-se a filar en cadena. Una trepitjava el pedal, la segona llepava el fil i la tercera l'enrotllava en el fus. Quina traça teniu per filar? Sí, ens agrada molt i fa molts anys que ens hi dediquem. Però fixa't, les nostres mans estan cansades i els dits plens de durícies de tant torça el fil. Els ossos dels nostres peus estan deformats de tant trepitjar el pedal. I els nostres llavis sempre tenen ferides de tant llepar el fil. L'Ariadna es va quedar preocupada i va anar a buscar el Jan. Així, entre els dos, podrien pensar en com millorar la filadora per evitar els malestars de les 3 dones. Durant els següents dies, les dones anaven a filar al palau i provaven si els canvis que l'Ariadna i el Jan proposaven per la filadora els facilitaven la feina. Al cap d'una setmana ja tenien tota la llana filada i l'àvia es va presentar al palau. Àvia, t'he trobat molt a faltar. I jo a tu. Has acabat de filar tota la llana? Sí, però no he estat jo. Àvia, sé que ets bona persona i que vols el millor per mi. A tu t'agrada molt filar, però a mi m'agradaria ser inventora. El Jan i jo som un bon equip i ho hem demostrat aquesta setmana, millorant la filadora. És cert, ens han facilitat la feina i han reduït els nostres malestars. Sí, tot i que som un bon equip, no ens volem casar. Només volem ser bons amics i treballar junts. Ostres, Ariadna, estic molt orgullosa que a la teva manera t'hagis interessat per aquest ofici. Jo només volia el millor per a tu, però ara me n'adono que estava equivocada. T'estimo molt i vull que siguis feliç. Gràcies per preocupar-te per mi. Sé que sóc capaç de guanyar-me la vida per mi mateixa, fent allò que m'agrada. Àvia i neta es van fondre en una abraçada. A partir d'aquell moment, l'Ariadna i el Jan, amb moltes hores de treball, van crear nous invents que facilitaven la feina d'altres persones. I així va ser com totes van entendre que, a la vida, s'ha de creure en una mateixa i lluitar per allò que t'agrada. I tic-tac, tic-tac, aquest conte s'ha acabat.